s'ha presentat aquest passat dissabte el catàleg que recull articles i obra gràfica sobre la figura de Francesc Vayreda i artistes coetanis, a càrrec de Maria Oina Seguranyes, comissària de la mostra, i Joan Sala, doctor en Belles Arts. La publicació va molt més enllà d'un catàleg. S'hi recull la complexitat del plantejament d'aquesta mostra amb diversos discursos que l'entrecreuen. En un d'aquests discursos rellevants es veure com a partir de la figura de Francesc Vayreda té lloc una intensa relació entre els pintors que provenen de Barcelona i els que treballen des de les comarques gironines. Molts d'aquests artistes de Barcelona venen a la Garrotxa a cercar l'espai de naturalesa pura, el paradís verge, per plasmar-lo a les seves obres. Diversos especialistes coneixedors de les distintes matèries han col·laborat en la publicació amb articles que ens permeten tenir un coneixement ampli de l'art català entre finals del segle XIX i el 1929, any de la mort de Francesc Vayreda. El llibre comprèn textos de Francesc Fontbona, Joan Sala, Susanna Portell i Mariona Seguranyes. Es tracta d'una publicació de 280 pàgines, traduïda al castellà i a l'anglès, abastament documentada amb més de 100 imatges d'obres i una cinquantena de fotografies de documentació, cartes, fotografies de l'època dels artistes. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.